Ara veurem una tècnica d'autocura. Es tracta d'un exercici de mindfulness. Mindfulness vol dir atenció plena. Aquest exercici et pot servir per mantenir l'atenció en el moment present, per anclar-te en l'aquí i en l'ara, per deixar d'estar en el cap i arrelar-te al cos. La pràctica continuada d'aquest exercici et pot aportar molts beneficis. Et pot aportar una presència en el dia a dia diferent. Et pot ajudar a que estiguis més serè, serena, més tranquil·la. Et recomano que ho practiquis, que ho facis habitualment i veuràs els beneficis. Si et sembla, comencem. Per realitzar aquest exercici et recomano que tinguis un espai tranquil, on no hi hagi distraccions, que disposis d'un temps per poder-lo fer, que no tinguis pressa. Pots fer-lo estirat o assentat, com te sentis més còmode. Si prefereixes estirat, ho pots fer al llit si vols, o amb un matalàs al terra, un matalàs de ioga o d'exercici. I si no, assentat a la cadira, ben assentat, amb l'esquena ben recta i els peus ben recolzats al terra, amb les mans a sobre de les cames. Val, doncs comencem. Et convido a tancar els ulls i que observis com te sents, com està el teu cos. Observa la respiració. Pren consciència de com entra i com surt del teu cos. No intentis forçar-la, només observa. Observa el flux natural de la teva respiració. Porta la teva atenció a sentir com l'aire entra per les teves fosses nasals i com recorre el teu cos, per on passa i com torna a sortir. Observa si l'aire que respires és calent, és fred. Només observa. No cal que li posis cap etiqueta. Percep la sensació. Si apareixen pensaments mentre estàs respirant, observa'ls com si fossin núvols. Deixa'ls passar. Segueix portant tota la teva atenció a la teva respiració. Respira. Et convido a que portis la teva respiració de forma conscient fins al dit gros del teu peu dret. Observa com l'aire entra, passa pels teus pulmons, baixa per la teva cama, baixa pel turmell i passa pel peu fins al dit gros. I porta l'atenció al dit gros del teu peu dret i observa què sents. Sents fred? Sents calor? Segueix respirant. Ara l'atenció i la respiració la pots dirigir al segon dit del peu dret i observa com l'aire, a mesura que arriba cap allà, va relaxant tot el teu cos, per allà on passa, fins que arriba al dit. Observa ara
com el dit també es relaxa i es deixen anar les tensions que hi ha al peu i a tota la zona amb la respiració. Portarem l'aire al tercer dit. Observa què sents a mesura que va l'aire cap allà. El quart dit. I el dit petit. Observa com sents el peu, ara que l'aire ha passat per allí. Sents que pesa? Pot ser que el sentis adormit? Tot el que sentis està bé, no ho jutgis. Només observa el que sents i deixa-ho anar. Ara ves portant l'aire cap a la zona del teu turmell, el turmell dret, i ves observant com es va relaxant tota la cama a mesura que passa l'aire per allà. Com entra pel teu nas, baixa per la cama i la va relaxant. Observa les sensacions. Potser notes un formigueig. Observa el genoll, com passa l'aire per allà. Si hi ha algun punt de dolor, de vegades pot passar, no ho jutgis. Deixa passar l'aire i observa, segueix observant com passa. I com recorre tota la teva cama. Ara portarem l'aire a poc cap a l'altra cama. Si hi ha pensaments, et sents incòmode i sents que això no va amb tu, deixa'ls passar. Com els núvols, observa'ls. Els pots reconèixer, accepta que hi són i no els intentis canviar, no t'enganxis amb ells, només deixa'ls passar. Anem cap al dit gros del peu esquerre. Porta la respiració cap allà. Observa la qualitat de l'aire, com entra i com arriba fins al dit gros del peu esquerre. Quines sensacions hi ha? Quina diferència hi ha ara amb l'altra cama per on ja ha passat l'aire? Si hi ha alguna tensió, permet que l'aire hi passi i que pugui anar afluixant i relaxant. Observa el dit gros del peu esquerre, si sents calor, si pesa. Si tens alguna molèstia o pica al peu, observa-ho. A poc marxarà. Tu només observa i porta l'aire. Anem a l'altre dit, al segon dit, al tercer. Segueix observant com es va relaxant el peu a mesura que respires. El quart dit i el petit. Observa el peu com es relaxa, el taló, quines sensacions hi ha, si pesa, si sents que flota. El que sentis està bé, no ho jutgis, només observa i respira. Porta l'aire cap al turmell. Quines sensacions hi ha? Formigueig, frescor. Relaxa't. El bessó, porta l'aire cap allà. Observa el flux de l'aire, com et vas relaxant, com pesa la cama a mesura que va passant l'aire per aquí.
el genoll. Observa. Tot el que sentis està bé. No et jutgis. Només observa i respira i porta la teva atenció a la cuixa, al maluc. Quines sensacions hi ha allà? Buidor, malestar, tensió o relaxació. El que sigui està bé, només observa. Observa les sensacions a la zona del melic. Porta l'aire cap allà. Deixa que flueixi i que es relaxi. Els pensaments, deixa'ls passar. La nostra atenció està focalitzada en la respiració. Ara respira portant l'aire cap a les costelles. Observa què hi ha allà. Sensació de pressió, d'amplitud. Sigui el que sigui, respira-ho. I relaxa. Respira. Porta l'aire a la zona del teu pit. Què sents? Què hi ha? Hi ha un pes, sensació de calor, de fred. Observa-ho i respira-ho. Respira per aquesta zona i permet que es relaxi. Anem a la zona del coll. Pot ser que hi hagi com un nus, una bola, o simplement que l'aire flueixi de forma natural, sense cap barrera per aquí. Observa com l'aire, a mesura que va passant, va relaxant tota la zona del coll. Centímetre a centímetre. Pren consciència del canvi que s'està produint a mesura que vas respirant per la zona del coll, del pit. Si apareixen pensaments, deixa'ls passar. Mira el núvol amb el pensament, posa'l allà i observa com a poc va marxant. No l'agafis, no el jutgis, deixa'l passar. I torna a portar la respiració al teu cos. Anem ara a portar l'aire al braç dret. Respira pel teu braç. Observa com baixa l'aire a poc per l'espatlla, el colze, el canyell. Va cap al dit gros de la mà dreta i observa la sensació. Respira. Anem al dit índex. Respira. Observa com l'aire passa per allí, pel dit cor, per l'anular, pel manovell. Observa com la mà se sent diferent ara que ha passat la respiració per allà, que has portat la teva atenció allí. Sentis el que sentis, està bé, no ho jutgis. Segueix respirant. Respira pel colze.
Què sents allà? Frescor, calor, pes. El que sigui està bé. Respira i observa com el braç es va relaxant a mesura que va passant l'aire. L'espatlla. Anem al braç esquerre. Porta la respiració conscientment pel braç esquerre, per l'espatlla, pel colze, baixant per la mà, fins al dit gros de la mà esquerra i observa les sensacions. El dit índex, el dit cor, l'anular i el manovell. Respira la teva mà esquerra. Si tornen a aparèixer sentiments, pensaments, pren consciència d'ells i deixa'ls passar. Deixa'ls marxar. Segueix portant la teva atenció dirigida a la mà esquerra. Permet que l'aire vagi pujant cap al colze. Observa les sensacions del braç, del colze. El que sentis està bé, no ho jutgis. Deixa't sentir i respirar. Observa el braç esquerre com se sent ara. Quina qualitat se sent ara. Pes, lleugeresa, picor, el que sigui està bé. Respira. Puja l'aire cap a la zona de la teva mandíbula i observa aquesta zona. Si hi ha alguna tensió, respira la tensió i observa com canvia a mesura que vas respirant. Observa la mandíbula, la respiració. Relaxa, deixa-la anar. Puja per la zona dels ulls. Quina sensació hi ha a l'ull dret, a l'ull esquerre. Respira, respira. I relaxa. El front, observa si hi ha alguna tensió, si està apretat. Porta l'aire cap allà. Notes frescor, notes calor. El que sentis està bé. Porta l'aire cap allà. Respira. I permet que es relaxi. Deixa anar les tensions que hi hagi allà. Anem a la zona superior del cap. Observa. El que sentis està bé. Només observa i respira. Observa si canvia alguna cosa a mesura que respires. Ara porta la respiració per tot el teu cos, de forma completa. A mesura que respiris, observa com baixa l'aire per tot el teu cos, com si fessis un escàner. I com puja i com baixa. Observa les sensacions a mesura que deixes que l'aire passi cap a baix, recorri tot el teu cos. I com torna a pujar. El que sentis està bé. Deixa't estar amb aquestes sensacions. Observa la respiració i com te sents.
Dona't els minuts que necessitis per seguir així, respirant, observant, prenent atenció al teu cos, a les sensacions, al contacte amb la cadira o el matalàs. Observa. Com ho sents? Dona't el temps que necessitis per seguir aquí. I quan vegis que és el moment, pots anar movent a poc el cos, contactant amb l'aquí i l'ara, en l'entorn en el que estàs, els sorolls que hi ha al teu voltant. Pots estirar-te si ho necessites. I quan et vegis preparada o preparat, pots obrir els ulls. Dona't el teu temps per tornar aquí ara. Bueno, com ha anat ara que s'ha acabat l'exercici? De vegades passa que si és la primera vegada que fas aquest exercici, costa de connectar amb la respiració, costa parar i connectar amb el cos, però això és una pràctica. La primera vegada pot costar més, però a mesura que ho vas fent et va sortint millor, no? I això ho pots després extrapolar en el teu dia a dia, que no necessites fer aquest exercici per sentir-te connectat, present, connectat amb el cos i les sensacions. Per això et recomano, sense que sigui una sobrecàrrega, sinó que dintre del teu ritme, del teu dia a dia, que tu puguis, cadascú sap com s'ho pot organitzar i trobar el moment, veus que l'exercici tampoc és molt llarg, sinó que de vegades pot ser un bon moment, una estona després de dinar, que estiguis tranquil o tranquil·la. És important que no sigui el moment d'anar a dormir, perquè és fàcil que t'adormis i llavors els beneficis d'aquest exercici no els obtindràs. Sí que et relaxaràs al moment, però no obtindràs aquesta presència i consciència de l'aquí i l'ara. Per això ha de ser un moment on tu estiguis despert, potser quan t'aixeques al matí. Bueno, és important que ho agendis perquè no se t'oblidi dintre de la planificació de les tasques. Et recomanaria que al principi el fessis cada dia, però sé que això és difícil. Llavors pots plantejar-te fer-ho cada 3 dies, posar-te una alarma per recordar-te si veus que se t'oblida i que costa, no? Parar i aturar-te a fer-ho. I a poc ja aniràs veient com et pot anar ajudant. Bueno, espero que t'hagi ajudat i que t'hagi agradat. És una eina més, d'entre moltes altres que pots anar trobant.